Que què tal? Molt bona vesprada. Des de Magassina de Telesafol, per això estem així en l'hotel RH Bairen, en espa de la platja de Gandia. Recordem, ens acompanyem de dilluns a divendres en una primera edició a les 2 de la vesprada i també poden seguir-nos, estiguen on ens siguen, per streaming en la web eh, telesafol.com. Avui arrenquem el recorregut que ja és tradicional en acostar-se la Setmana Santa de Gandia, un recorregut per totes i cadascuna de les 18 germandats de la Setmana Santa de de Gandia. El que m'agrada dir sempre i que quede ben clar, que la Setmana Santa de Gandia, tot un atractiu turístic, molta devoció, molta passió i és molta la gent que ve a viure eh, amb els germans i germanes, com frares, la Setmana Santa de Gandia i tot això és gràcies a totes i cadascuna de les 18 germandats. I anem a comprovar-ho. Y en este 2023 es que no se esgoten, no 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 es cansen de, de treballar els diferents col·lectius perquè continuen parlant de novetats per a esta Semana Santa de Gandia del 2023. Intentarem mantindre l'ordre eh, de la processó, l'ordre processional del Divendres Sant en el Sant Soterrament, que per cert serà un dels diversos directes que podran veure al voltant de la Semana Santa de Gandia així en eh, Telesafor. Eh, per tant, intentarem mantenir aquest ordre. De vegades no serà possible, però en aquest primer programa sí. Així és que, ¿en què arrenquem? En l'entrada de Jesús en Jerusalem. I m'acompanyen el germà major i la vicegermana major, Maria Dolores Ferrer. Maria Dolores, molt bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos. I el germà major, Vicent Lloret. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Que ràpid passa un any, veritat. Per això l'altre dia que estàvem així parlant de la germandat. Però per vosaltres que, que no siga, perquè tinc molta gana i enguany arribeu amb novetats importants eh, entre els dos, parleu-nos, perquè està parant d'un nou via crucis molt lligat a aquest calvari que està recuperant, no? Efectivament, ha passat l'any molt prompte però per a l'entrada de Jesús en Jerusalem la veritat és que ha sigut un any de treball, un any d'esforç mm. i un any en el que es veu no encara complit del tot, però una part important es veu acomplit d'aquest projecte que vam arrencar l'any passat amb la construcció de la caseta 3 i 13 de l'antic Calvari de Beniapó ah. i que aquest any pràcticament ja té tot l'Skyline que té un calvari perquè li queda ja poc per sí. acabar. Hem tingut molta sort de fer 8 noves cassetes i no únicament gràcies a l'entrada de Jesús en Jerusalem, sinó també gràcies a les persones de Benioppo que han fet una mena de mecenatge i han decidit pagar sí. cassetes del calvari. Mm. Per tant estem recuperant una tradició que antigament tenia el poble de Benioppo i tot això ve baix, l'associació de l'entrada de Jesús en Jerusalem. Per tant, ah, és molt important per a nosaltres. Eh, i, I fidels a la història, en recuperar aquests eh, eh esos que n'hi ha, no? són alguns dibuixos que, que n'hi ha, eh, obres amb el que era el Calvari eh, abans de, de desaparèixer, no? amb la guerra civil va ser, i és una, una, una qüestió important, eh, me no? per, a, per a la Germandat i per a tota Beniopa, realment. Sí, exactament. Bueno, L'han fet a base d'un quadre que està en el foment, sí. que és de Gonzalo Ropez Rancaño, entonces, a partir d'ahir s'ha fet han fet el calvari Emili Cel fa mos va fer un esbós de les d'una caseta, vam a començar amb molta il·lusió, vam fer tal com conforme ha dit Vicent, la 3 i la 13, i este any pues, volíem fer una caseta o dos més, però ens han vist so gratament sorpresos per la gent de Beniopa que s'han volcat en el Calvari, la veritat. Sí. I entonces farem prou més casetes. I el que nosaltres esperàvem, acabar en llarg plaç, pues, jo crec que en dos o tres anys mm -hmm. l'acabarem. Perfecte. Esperem. El que teniu per davant és, en aquesta Setmana Santa, és mm. nou Via Crucis. Eh, què feu en el, en el, el Cristo Chicote, per dir-ho d'alguna manera, no? per, la, mm. per la dificultat de treure el que teniu en la parròquia? És així? En un primer moment, haver estat del nostre gust treure el Cris de l'Empar, que si recorden, eh, aquells aquelles que van veure la processó del divendres sant de l'any passat, va ser el Crist que obria l'entrada de Jesús en Jerusalem. Mm però malauradament no podrà ser. És un Crist delicat, costa de baixar del seu altar, és obra de Rodilla Fanon i el Calvari en realitat és un lloc que encara no té la suficient il·luminació Clar. com per a poder fer una penitencial amb la seguretat suficient per a poder traure d'aquest Crist i maniobar-lo sense cap problema de que pugui trencar-se o pugui fer-se malbé. Per tant, allò que farem, fidels a allò que vol l'entrada de Jesús, és recuperar tradicions. Així que el que traurem serà el Crist que sempre s'ha tret. Ah. el portaran tres confrares nostres des de la parròquia de Santa Maria Magdalena que és on tindrà lloc la confessió general i l'Eucaristia i d'allí, pel carrer Església i el carrer Calvari món anirem amb el Crist cap a on estan a dia d'avui les cassetes del Calvari, on estaven antigament sí. i una vegada allí ja començarem el recorregut, cada una de les estacions amb el Crist en alt ah. eh, Tal vegada eh, parlem molt d'aquesta de, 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 de recuperació del Calvari, mm. del Novia Crucis i això fa que ens despistem un poc i no parem atenció en una qüestió també important per a vosaltres, que és dur a parlar del, del carro i del, i del trono, no? Uh -huh. Ahí també esteu tirant alguna mà que altra. No, és el mateix. Ah el carro, eh, la idea és, eh, el, el carro nou i el trono, ja ho heu començat a, a restaurar, poden dir restaurar-lo? Sí, a veure, sí. aquest projecte ja estava de fer molts anys damunt de la taula necessitàvem canviar el carro, perquè el carro ja ens ha servit durant 40 anys i naturalment necessitava una digna jubilació. Sí. Per tant, aquest any l'hem donat ja, no? ha fet molta feina al carro, ens ha tret a moltíssimes provessons i en guany ja era precís canviar-lo. Per tant, eh, el primer projecte, diguem, va ser canviar el carro, el tenim ara sí. de sí. ferro, serà el que eixirà a partir del dissabte de Passió pel poble de Beniopa, la primera processó que fa l'entrada de Jesús en Jerusalem i la veritat és un carro que li ha donat altura al grup escultòric, això també era molt important, i una vegada fet el carro, la, la qüestió era fem una anda nova o intentem recuperar, o millor dit, mantenir la que tenim i envellir-la, afegir-li detalls i donar-li una altra estètica. Per tant, jo crec que s'ha de conservar. Són sí. partidaris de conservar per qui s'anda, també s'obre de Fray Gómez Montón i també forma part del patrimoni de la germandat. Mm. Per tant, una vegada canviat el carro, va vindre el primer procés de rehabilitació de l'anda. I és sí. el procés el que s'està duent a terme ara. Uh -huh. val? A través de Pide Finlàndia, que és com està fet la resta de l'anda, se li està fetxint una moldura perimetral que aniran a la part exterior i que aquest any serà la que seran les processons coberta de nogalina. Uh -huh. I una vegada acabem la Setmana Santa d'este any, ja començarà la segona part del procés. En aquesta segona part, allò que farem serà afegir-li els medallons amb els escuts i els emblemes de la germandat i també restaurar pròpiament dit tot l'Anda. Uh -huh. I amb això ja li donem una altra visió, li donem una altra estètica i ja uh -huh. el posem a com ha passat el temps i com s'ha dedicar també a l'estètica que té la Setmana Santa de Gandia. Bon Així és, bueno, la fulla de ruta està clara, ara s'ha d'anar passet a passet... està clara en, el cap. En ese camí. Val? Però les coses que estan clares en el cap, moltes vegades en la pràctica, eh, costa una miqueta de fer. Eh? Així que... bueno, una cosa, hem eh, parlat del, del nou crucis, eh, recordem eh, eh, quin dia exactament i a partir de quina hora. El eh, dissabte sant uh -huh, pues, si segurament serà, només s'acaba la, la confessió general sobre vuit i mitja, per ahir sí. serà més o menys. Això dissabte sant, però ja us nomenar que el dissabte... Dimarts Sant. Dimarts sant. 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 El dissabte de passió es nomenar que és el primer acte processional de la germandat. Ahir ja serà a partir de quina hora, més o menys? Crec Sabem. que és sobre les set i mitja. És a les set i mitja, set com tots, i mitja. tots els anys. L'entrada de Jesús en Jerusalén, tots els anys, al poble de Beniópolis, a les set i mitja, en la porta de la parròquia Santa Maria Magdalena. Ah ahir el grup escultòric, ahir tot a venir a poc acompanyant el pas, perquè no únicament hi els confrares, sinó mm -hmm. que també convidem al poble a acompanyar-nos, i això és el dia gran de l'entrada de Jesús en Jerusalem, el dia del nostre poble, i després l'altre dia important, en aquest cas, és el dimarts sant. Sí. El dimarts sant a les 7 serà la confessió general, també en Santa Maria Magdalena, l'Eucaristia, i quan acabi anirem a fer el recorregut, recorregut. pel Calvari. Mm -hmm. Estem fent un text autòcton dins de la Germandat, amb les estacions del Calvari, i anem a fer-lo en València. Ah, eh, no podem acabar la xerradeta se separa d'aixa publicació digital mm. que esteu també... Portat entre mans. Sí, això és una miqueta el meu fill. Eh? <laughs> el mandat, perquè va ser una idea meva quan jo vaig exigir escollir Germà Major. Tenia il·lusió de fer una publicació. Serà com una mena de fancine. No té caràcter de perpetuïtat. No es farà tots els anys, sinó que va fer-se un caràcter excepcional. Mm -hmm. En aquell any 2020, que va ser un any una miqueta caòtic, vaig aconseguir sí. una sèrie de col·laboradors. Entre ells, per exemple, Joaquín García, Enric Ferrer Solivares, Pasqual Morina, Emili Selfa, presenta el projecte del Calvari, Adrià Bertomeu Rubio o un artista article que he escrit jo mateixa i allò que he fet ha sigut unir-ho i baix l'entrada de Jesús en Jerusalem fer com una mena de monogràfic que ens parle o bé de la Setmana Santa, o bé de les manifestacions devocionals, o bé de la religió com a ritus, o bé de l'art de Jerusalem com a ciutat, és a dir, aspectes que de forma directa o indirecta tinguin que veure amb una d'aquestes tres paraules, o entrada, o Jesús, o Jerusalem. I d'aquesta manera uh -huh. li donarem missida poc abans del dia de la nostra professó, eh, encara que farem uns quants exemplars físics, però sí. el caràcter és que siga online. Digital. Sí, digital, que pugui córrer uh -huh. per ahí i que pugui estar a l'abast de tot aquell i tot aquella uh -huh. que vulgui saber el projecte teste que tenim entre mans. Uh -huh. Perfecte. Bueno, hem de dir que es, es vau es va estrenar com a germà major, com a germana major, en el mateix moment, en sí. el 2020, en aquest moment, com acaba de definir <laughs> Vicent Caòtic, bueno, però tu abans ja estaves portant de, les, riendes no, de, la, de, de la majoria. germandat, de germana, com a germana major. Satisfeta no, del camí que està tenint l'evolució de la germandat? Des de que sí, molt contenta, perquè mm -hmm. cada any anem fent més coses, anem millorant, i mm -hmm. este any la, la, el carro, el calvari, tot és es mm -hmm. estupendo, Perfecte, fabulós. Pues, així seguim nosaltres per a contar-ho tot això i molt més. I m'agradaria sí. agrair a tota la gent que està col·laborant en el Calvari mm. l'esforç que estan fent per tirar-lo endavant. Així n'és, tot és possible gràcies a ells. Bueno, nominarà la felicitat la, la cambrera de la vostra germandat, que per raons eh, de la no pot estar no pot amb nosaltres, estar. però bueno, està, està ben present i vos acompanyem, és diss de Setmana Santa. Moltes, Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins a una pròxima. Un plaer. Nosaltres podem ser seguit. Ara anem a rebre a la Santa Cena Viviente. Santa Cena Vivient és la pròxima parada en este recorregut eh, per les germandats de la Setmana Santa de Gandia. I la veritat és que tenim moltes coses a dir al voltant de la Santa Cena Vivient, per exemple, aquesta experiència que està recent amb la diocesana que ha tingut lloc en l'Alcúdia, i allà han portat la seva escena vivent, i la veritat eh, que identifica única en la Setmana Santa, i la veritat és que Exit, eh, han Cantingut, en esa diocesana, en la Alcudia. Eh, es la cambrera de esta hermandad, Cristina Verdú, Cristina Morbana Vesprada. Hola, buenas noches. Gracias por acompañarnos. Y claro, Germán Mayor, en acompaña también, Jordi Pérez, Jordi Morbana Vesprada. Buenas noches. Con Diem, es veiem de Año en Año, en este Racone del Magazine de Teresa el despesa volar, torneo para de Semana Santa y encantats de la, de la vida. Eh, bueno, en este caso... Eh, eh, Cristina se estrena com a, com a cambrera. T'estrenes? Sí. Eh, suposa que, eh? que nervis, eh, satisfacció, responsabilitat... Com ho podríem definir? Una barritxa? Buf, eh, una miqueta de tot, vale? <laughs> una miqueta de tot perquè haurà sigut molt, molt precipitat, <laughs> les coses com si, sí. però, però molt bé, molt bé, o sigui, molt il·lusionada, molt contenta, mm. eh, bueno, nerviosa perquè és algo nou per a mi, Mm. I, i, desitjant que, que plegui... Eh, sí. esos dies forts i esos sí, sí. moments per a viure. Sí, I, i evidentment, per la meva part, tratar d'estar a l'altura de, de tota la germandat. Mm. Bueno, i, I Jordi, reelegit eh, en desembre va ser? Sí, en fa... desembre a com a germà major, és quatre anys per davant, sí. per a continuar portant testimons d'aquest barco de la Santa Cena Viviente. Eh, això vol dir que has fet les coses bé, no? I els Així teus companys no i companyes confien, confien en tu. Estàs satisfet, no? El... Home, jo estic molt satisfet, perquè també van ser quatre anys molt durs, perquè va vindre el primer any que vaig, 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 vaig eixir uh -huh. eh, va ser el 2019 Que va a entender, va a entender, prucha. Sí. Mm. Después ya va a ser lo de la pandemia y la prepandemia. i va ser l'únic any va ser el 2022. Clar, tu, quan vas a la casa que més que el era una darrere l'altra, no? Però ja anem a la completa normalitat sí. i hi ha molta, molta gana. Per part de vosaltres, per part de visites i, sí. i visitants i turistes, i per part nostra, l'equip de Tresaport, que estarem ahir en alguns moments puntuals de la Setmana Santa de Gandia en directe. Eh, L'Alcúdia, Diocesana, eh, quin balanç en faríeu eh, que allí ha, anat, eh, ha estat ben representada en aquest processó a la vostra escena vivent el, eh, en la processó de la Diocesana eh, aguantar per la Porta Gran jo crec que heu fet sí. un, fareu, feu un balanç positiu del que està la Diocesana La veritat que sí perquè clar, eh, justament la nostra germandat és l'únic pas a nivell nacional sí. que és vivent Entonces, claro, eh, el nostre pas tampoc havia eixit de Gandia mai, des de que es va fundar. Entonces, eh, tota la gent es va quedar boca En la boca oberta. Sí. Mm -hmm. eh, eh, recordem això que acabes de dir que és molt important. Eh, la Setmana Santa de tot l'estat espanyol, de, tota, de tot l'estat, és l'única escena vivent que hi ha. Sí, l'única. Sí. Mm -hmm. I, i l'au renovada, eh, no sé si dir renovada és correcte, eh, l'any passat, podem dir, l'escena? Quines... L'escena vostra eh, està, està, diguem, renovada? Sí. Mm. Home, sí. Ah. La veritat que sí. Eh, no i, I jo no sé, en aquest cas, eh, en, l'Alcúdia, eh, clar, eh, l'estar en un espai diferent eh, suposa no sé, la actitud que teniu eh, a l'hora de fer la processó eh, és, és algo novedós, és, és diferent a estar en Gandia, no sé, l'experiència d'estar en Gandia o estar en un altre lloc fora, en Gandia no jugar en casa, podríem dir. Sí. No? I en aquest cas, eh, eh, tu estaves allí, sí. com a cambrera sí. i damunt estaves fora de, de ta casa, per dir-ho d'alguna sí. manera, eh, però satisfeta, no? D'aquest moment satisfeta. tan històric ja per a la Germandat sí. i estar tu com a, com a cambrera. Seria... Sí, a veure, eh, eh, per a mi va ser molt satisfactori. O sigui, una per, per estrenar-me com cambrera, sí. una per representar a, a, la Santa Cena Viviente, o sigui, la, sí. la Germandat. I, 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 molt orgullosa, com dia el Germà Major, de veure tota la gent eh, com es quedava... Eh, eh, Sor... bueno la, la, la sorpresa de toda sí. la gente de ver lo que es la imagen porque claro están acostumbrados a ver un altre, o sea lo que es un atre tipo de una obra dada, sí. detallada claro sí. y no no iba a ser una experiencia muy mol bien gratificante parente de oración de amor fraterno a la virgen de la soledad L'any passat va ser la primera vegada i això va vindre per a quedar-se, suposo, no? Sí, així no és. Recordem eh, de què estem parlant. Sí, és el ditxau uh sant. -huh. A les 9 de la nit fem eh, la nostra professora, la nostra germandà fa la, la seva professora, i sin des de la col·legiata de Gandia. I, clar, al passar per el Palau Ducal fem l'encontre en la verge de la soledat. Uh -huh. I allà es fa l'oració de l'amor fraterno. Mm -hmm. és, eh, el dijous sant és el moment més esperat per a... Eh, més identificatiu, podríem dir, de la, sí, per, per la, la, la germandat. nostra germandat. Mm -hmm. Ja que el dijous sant és el que és, eh, diguem, és el nostre dia, és, és, el de la Santa Cena viviente. Mm -hmm. eh, Cristina, eh, tu eres fallera també. Sí. Amb permís de la Setmana Santa, eres sí. fallera, a més, de l'escola Pia, 40 sí. anys, fallera major, Marta, també de la teu de la Corre teua comissió. Correcte. Clar, eh, tu el llevaràs la peineta i directament n'aniràs a, a exercir com a cambrera. <laughs> sí. Eh, clar, eh és un no parar en este en este cas, però suposa que són completament diferents, el que t'aporta una qüestió i l'altra. Totalment diferent. Eh, un clar, una cosa és tota festa i l'altra pues, és més solemne. No? Entonces, és de veres que jo ara, per exemple, com eh, en Guanya que hi ha caigut una miqueta així sí. molt xundeta, la, pues, clar, jo, jo, estic ara mateix acompaginant <laughs> actes de fallers sí. i actes, de, sí, i actes de, de, Semana Santa. de Semana Santa. Però, bueno, o sigui, ja el dic, són totalment diferents, però no sé, eh, eh, a mí es, es eh, eh, bueno, per dirte, per Entonces, estic, mm, mm, a mi és una experiència totalment innovadora, per dir-ho d'alguna manera. Llavors estic visquent-lo, no sé, sí que, que no sabria jo què dir-te. Parlem de la situació actual de la, de la germantat, eh, Jordi. Sí. Eh, bueno, tu estàs en la germantat, tu des de fa quatre anys, eh, Cristina, més o menys, sí, eh, no, en sí. la germantat. Tu, Jordi, recordem des de quan en la, la Santa Fena sí. Viviente? Jo tinc 26 anys, pues, des de 26 anys mm -hmm. fa. Que sí. eh, clar, tu has viscut, eh, per això un poc, eh, per la pregunta que era plantejar ara, tu has viscut ja des de sempre sí. el moment actual de la, de la germandat. Està en bon estat de salut la Santa Cena viviente? La veritat que sí. O fem una crida des d'ací? A veure, <laughs> Est està bé, està bé de salut, no?, la germandat. Però sempre fa falta ser jove, que és el que ara, que és el que anem patint ja des de fa molts anys la Setmana sí. Santa. Lo que ens fa falta és ten chove. Mm -hmm. Eh, satisfets de la Setmana Santa de de Gandia, satisfets de tot el que està portant cadascuna de les eh, companyes germandats de la Setmana Santa de Gandia i aneu a continuar eh, eh, disfrutant-la. La veritat que sí, perquè entre tots fem entre les 18 germandats fem que que Gandia tingui una Setmana Santa de 10 o inclús de 12. Ah, perfecte. Eh, doncs bé, eh, Jordi, Cristina, moltíssimes gràcies per, per acompanyar-nos i a disfrutar-ho, a viure en, en passió. I eh, bé, bueno, he dit que eh, anem a estar en directe sí. en alguns moments. El primer, efectivament, serà este pròxim dissabte, dia 25, que es presentarà el Passio en el Teatre Serrano i allí estarem un any més en directe sí. per a viure... Bé, bueno, així les mans tinc el passió de l'any passat, Cristo Vence, crec mm -hmm. que és este, sí, el del 2022. Sí. La veritat és que mm -hmm. va cridar molt l'atenció sí. per, la, per la il·lustració, la maquetació i, i no res, el pròxim dissabte anem a sí. ja a conèixer el, el pasio, perquè jo suposo que és un luxe, no?, veure la germandat en el llibre oficial de la Setmana Santa, teniu gana de veure... Sí, ja el tenim ganes. Pasio. Sí. Perquè sí. no sabeu res vosaltres no. tampoc. No. <laughs> Fins <el> al <laughs> mateix dissabte no coneixeu res. Així no? Perfecte, doncs pues, allí compartirem esa, con ese per primera vegada el, el passió. Cristina Molt Jordi, bé. moltíssimes gràcies de per aquesta visita i per moltes visites més, perquè la Setmana Santa de oh. Gandia eh, això ja... Bueno, gràcies, gràcies a vosaltres per convidar-nos. És un plaer. A disfrutar-ho. <laughs> gràcies. gràcies. Posem pues nosaltres ja al punt final. L Hem arrencat eh, amb la entrada de Jesús en Jerusalem i la Santa Cena Viviente eh, el recorregut, però són 18, que portem dos, 16 eh, germandats es queden per a compartir algunes portaran novetats, altres no, però la passió vindrà amb totes i cadascuna de les germandats. I nosaltres anem a comptar-ho així, entre les Fins al pròxim programa. Obrim esta xicoteta finestra, la cursa de la dona de Gandia. Recorden, el 23 d'abril, totes i tots hem d'estar allí eh, per a recolzar esta iniciativa en directe, la podran veure en Telesafor i per estiment en la web telesafor.com. Eh, es torna a acompanyar com a organitzadora de la cursa, ella és Lídia Barada. Lídia, què tal? Hola, bona vesprada i el president del club de l'atletisme, Saforte Ica, està amb nosaltres, Vicent Mosca, Vicent, molt bona Bona vesprada, Dani, què tal? Bueno, ja, sí. anem, anem a parlar, ara aprofitarem que estàs amb nosaltres per fer un poc eh, memòria d'aquests inicis, no? com va arrencar, però eh, també volem aprofitar per a Lídia els objectius de la cursa de la, de la dona. La veritat és que el nostre objectiu fonamental és fomentar l'esport femení. Som un club d'atletisme i nosaltres ens dediquem a que molts de xiquets i moltes xiquetes i també moltes persones més majors puguen fer esport a uns preus molt raonables en l'escola d'atletisme, en l'escola de triatló també i en el grup d'adults, pares i mares i dins del club. Així que, com no, el nostre objectiu al, al començar a organitzar la cursa era fomentar aquest esport entre les dones i que a banda se pues, ho passarem molt bé, com és el cas de, de la cursa de la dona. No, Vicky Foods. Eh, després ve aportació solidària. Exacte, sí. En el pas del temps vam, vam decidir des de l'organització que part de l'import de les inscripcions es destinaria a una causa social, a una causa solidària sempre relacionada amb la dona. Aquest any és per a una investigació de l'IVO, de l'Institut Valencià d'Oncologia, amb un projecte de l'oncòleg Quino Gavilà de Gandia per a un estudi del càncer de mama metastàsic. Mm. Eh, ja són unes quantes edicions, ja eh, n'hi ha molt de treball darrere, va dir això ja va soles, però no hi ha molt de treball previ darrere, però eh, com ha sorgit, anem a recordar com arranca aquesta idea fins a arribar al dia d'avui. Bueno, nosaltres, com bé saps, el club, doncs, si no esteu dic jo, el club es va fundar en 1980, uh -huh. I total tenia quatre atletes, tant xics com xiques, en la pista. No estava al nivell popular que hi ha avui. I a partir del 2005-2006, la directiva van veure que en totes les carreres populars pràcticament només corríem que somens, les dones, n'hi havia quatre dones que havien eixit, algunes que se havien deixat des de la pista, però que eren dones que havien corregut tota la vida, però la dona en si, el que era la massa social que nosaltres podíem tenir en el club, no n'hi havia dones corredores. I entonces vam començar a fomentar tots els grups d'entrenament, vam començar a fomentar l'escola, perquè clar, el que no podia ser és que hi hagués 20, 25 persones a córrer i que no hi una o dues dones. I entonces vam voler, a través de l'escola de pares, a través de les mares de xiquets que, que venien i esquidàvem, i vam fomentar el que era un grup, un grup important de dones. I fins a tot això, a partir del 2008, és quan decidim pegar el col gran i és fer la primera cursa de la dona integrar per dones. Per què? Perquè notaven que hi havia una carència d'esport de, de en, en la dona. A raïs d'ell ens donen compte de que era, era el, el, el camí correcte per a que la dona poguera potenciar l'esport. De fet, jo crec que estem superorgullosos de que som el club que més ha impulsat per a que la dona faci l'esport. A partir d'ahir, avui ja te podria dir que així m'ha corret en el grup de l'ESICI Pidol Matí, són 12 persones, són 6 dones, 6 homes, o 5 i 7, en les curses populars, en les nostres, estem en un voltant del 30 i el 40% de dones, és a dir, que la cursa de la dona ha sigut la principal impulsora de que la dona avui estigui corregent i fent esport. Fantàstic, aquest era l'objectiu i molta implicació. Bueno, 23 d'abril, cursa de la dona, però recordem que esta setmana continuen els entrenaments i esta setmana crec que n'hi ha doble sessió, no? Doble sessió, sí, la veritat. Com diu Vicent, l'objectiu és fomentar l'esport, pues, doncs no, no sols el 23 d'abril, sinó que tots els caps de setmana abans s'han de preparar les dones. Aquest dissabte 25 d'abril... Ai, sí, no, ai, de, de 25 marx, de març, disculpeu, ja... Ja et directament el ja, 23 d'abril. El 25 de març l'entrenament serà a Tavernes de la Valldigna i el diumenge 25... 26 serà en el camp de futbol de Benirredrà. Ah, o sigui sea, que feu comarca també a través de la cursa tot, de la dona. clar que sí. Tots els participants han d'estar contentes i entrenades. Ah, sí, n'és. fantàstic, eh, amb gana que arribi aquest dia 23 d'abril, eh, recordem, estarem allà en directe retransmitint tot el que passa en la cursa de la dona de, de Gandia, en aquest punt de decidir al costat del Parc de les Esclaves, que això serà ja una marea de color verd, recordem. Verd, verd, verd. Verd poma, que això, verd esperança, que el van triar ells en les xarxes socials. Ah. Perfecte, doncs Vicent, moltes gràcies. Eh, seguim parlant de la cursa de la dona de Gandia fins que arribi el 23 d'abril. Moltes gràcies a vosaltres no. per, per, per no. l'eco que mos de tot això. No. És un plaer. Lídia, seguir treballant. Ens veiem el, el 23 d'abril, però abans en els espildoretes. Gràcies. gràcies. Adeu, seguim parlant fins a aquest dia 23 d'abril de la cursa de la dona de Gandia.